El mirador del Tospelat va ser el primer escenari de les noves rutes per als llocs més emblemàtics del municipi. Una iniciativa que baixa el nom Descobrir la Pobla vol acostar a tots els veïns a aquells racons més importants del poble. Unes visites culturals que realitzen de manera teatralitzada per a poder explicar a tots, especialment als xiquets, la història, les curiositats i els secrets de la Pobla de la manera més divertida. La primera d'aquestes visites va ser dissabte de vesprada al mirador del Tospelat. Este mirador, que s'alça de manera natural 175 metres per damunt del nivell del mar, és el punt amb més altitud de la Pobla. Una vegada que els participants van recórrer els 475 metres de senda que hi ha fins a arribar al mirador, van ser rebuts per tres curiosos personatges. Hem aprofitat una iniciativa de la Regidoria de Patrimoni, que es diu Descobrir la Pobla, i una de les rutes teatralitzades que farem era així, al Tospelat. I bé, ha vingut la gent i els hem explicat un poquet com funciona el rellotge de sol que tenim així, el mirador del Tospelat. I hem fet, érem dos caçadors que passaven per així i no teníem res a caçar perquè tota aquesta gent ens havia espantat la cacera. I ja que estava, doncs hem aprofitat i els hem explicat un poquet tot el que tenim així al voltant del mirador del Tospelat, que és el punt més alt de la Pobla. Basili, Pere i Concha van guiar els excursionistes per este paratge local explicant-los els seus secrets millor guardats. Basili es va encarregar d'explicar com funciona el rellotge solar del mirador per a poder saber quina hora és a qualsevol mes de l'any. Què tenim així? On està l'ombra? Així, entre el mig de les 4 i les 5. Entre el mig de les 4, evitar, que faltaria un quartet ahí. Quartet. Pere va fer un resum de quins són els punts cardinals, la història de la Pobla, on està cada poble veí i quines són les comarques limítrofes. Darrere de Benaguasil, Vilamarxant. Quina barbaritat! Concha va explicar quina és la fauna i la flora més comuns de la zona. La murta. Tot. Els ratolins. Dissabte, nova oportunitat per a conèixer un altre racó del poble a esta iniciativa organitzada per la Regidoria de Patrimoni. Tots aquells que participen visitaran i coneixeran el conjunt arqueològic de la Covatella. Aprovar un bon pla de xavalí